Jo porto coses rares que trobo per internet. Vale? Per exemple, que són una mica datos inútils, no? Que pues, no serveixen de res, però estan guais. Mentre som un fiqui. Vale. Vale, pues bueno, pues jo segueixo. Bueno, pues es veu que nosaltres parlem una mica de les funcions vitals que fan les persones, no? Trobarem pues, que què fem? Mengem, no? Ens reproduïm, pues, dormim, socialitzem, però també n'hi ha una que es veu que no és sol de persones, jo em pensava que sí, i és fer... i és masturbar-se. Sí, Ah, sí? però si hi ha 1000 vídeos de monos masturbant-se... No, no, però jo no parlo de monos, i tampoc parlo del cuco, del perro pajero, jo tampoc parlo d'aquest, no. Parlo de que hi ha molts animals, jo n'hi diré, aquí tinc una llisteta entre 5 o 7. Jo vull fer una intersecció. Dis? És que s'acabarà la bateria de la càmera i jo me quedaré sense plano. Vale. Sí que això s'escoltarà la meva veu. Vale. Pues, bueno, això, no? Que hi ha molts animals que, tot i que no tenen mans, que se toquen. Com? Pues aquí ara vindrà l'explicació, que ara ho porto. Per exemple, els pingüins. És que literalment els pingüins se toquen. No pot ser més secció, Pau. Coses random, pajes i animals. Literalment, Pau. Sí, no em sorprèn per a res. Pau descriu en 2 paraules, o sigui, animals, pajes i coses rares. O sigui, bueno, serien 4, però és el mateix. És un concepte. Però com se masturba el pingüino? O sigui, és que literalment un pingüino no pot volar, no pot córrer i literalment, o sigui, a l'iglú, que tant, no arriben a la santeria de dalt. O sigui, és un bitxo que no fa res. O sigui, sol pot nedar, saps? Pingüino és el millor animal del món, amb això no et digui. Pingüino és espectacular. És un pardal que nada, no pot ni córrer. Bueno, és un pardal que nada. És literalment això, un pingüí. Però bueno, el que sí que podem fer és donar-se un gustito. Què fan? Literalment s'esfreguen contra roques. Troben una pedra i s'esfreguen. Però és que hi ha una cosa més túrbia i és que quan vosaltres veieu els pingüinos que se deslicen pel gel, Sí. no és que tinguin calor o és que se moguin més ràpid. És que també ho fan perquè els dona gustito. Uau. Sí. És una mica turbio. Jo tot això m'estic imaginant un estudi de Pau, allà a meitat del no-res, preguntant-li a un pingüino, tu com te masturbes? I apuntant. No. És que això és del 1912 ja. O sigui, Ostres. fa un huevo. O sigui, fa més de 100 anys que estudiem com se masturben els pingüinos. No, literalment, literalment. Però és que no són els únics, perquè, per exemple, les tortugues també ho fan. Que les La tortugues... kiwi se masturbe. És femella, no sé com ho fan les femelles. Però els mascles sí. Claro. El pròxim dia porta el kiwi. Ja veuràs. Així la gent vindrà. Bueno, que són un bitxo lento, saps? Però sí que són bastant espavilades a l'hora de tocar-se una mica. I és que, a veure, hi ha vídeos de tortugues pues, fent... A veure, tots sabem com fa una tortuga, no? Que fa el sorollet, fa una mica... Sí, tal qual. Pues, que ho fan amb sabates i coses així. Pues, en aquest moment s'estan masturbant. O sigui, agafen objectes i s'ho munten. Com els gossos. Tal qual. Sí, pues, tal qual com els gossos. També, però, també ho fan els dofins. Dels dofins no em sorprèn gens. És que els dofins són Estan taradíssims. Són un loquíssimos. fills de puta. Estan loquíssimos, Me sembla el tio. pitjor animal del món. Ojalà T'ho se juro, mori. O sigui, primer de tot, un delfí és retrasat per naturalesa. O sigui, Això ja no ho qualsevol sabia. mamífer que hagi tornat a l'aigua, vull dir, pot ser Bueno, més sí, imbècil, és tio. veritat. Vas evolucionar 40 no sé quants milions d'anys per viure fora de l'aigua i diu, jo vull tornar. Me da pena. Perquè pot ser tan imbècil. Però se droguen. Sí. No, se droga... També. Bueno, no, però Estan o sigui, loquíssimos, sí, els no, pingüins. però amb això flipareu. Inclús intenten violar a persones... Sí, és veritat. I, Va sortir un cas. i violen a Sí, hi altres dofins. ha altres bitxos, Hi ha també. cries Anava a també, dir, sí. Sí, s'han vist cadàvers de dofins al fons marí com amb símbols de violència i de tot. Tal qual. No, doncs es veu que els dofins... Però és que es veu que han trobat maneres, inclús, que els tios fan orgies, no, els dofins fan orgies, i arriben a fer sexe oral, també. Inviten, no? Joder. I aquí perdent-lo tot. No, però és que... Estem fent un podcast d'aquí. Tio, que els dofins fan sexe oral entre ells. Que asco de bitxo. No, que és veritat, o sigui, estan tarats. Però és que els tios, o sigui, els mascles, o sigui, les femelles no gaire, les femelles com se toquen? Pues, s'esfreguen pel terra, van així reptant i ja està. Que segueix Sí, sent per la sorra, asquerós. per la sorra. Que raro, però, bueno, t'esfregues, els animals s'esfreguen. Bueno. Però és que els mascles, o sigui, es veu que s'han arribat a trobar que s'enrotllaven el pen amb una anguila per donar-se. No, t'ho juro, no és mentira. Que és que asco de bitxos. No, que estan taradíssims. Però si també tio. juguen amb el peix globo aquest Sí, per drogar-se. per drogar-se. Sí.
Però, bueno, hi ha peixos morts també, sí. amb els cadàvers. No, que estan tarats, estan molt tarats. És que qualsevol mamífer del mar, igual que les orques, que amb les foques petites quan les maten juguen com si fossin a vòlei i se les van passant. Bueno, les orques són bastant villanos d'una villanos. història mal contada, No, Això passa amb el tauró. Bueno, també, sobretot amb el tauró, és El veritat. tauró sí, el tauró m'he vist tonto, el pobre no fa res. Ja està glu. Però és que a part una orca és filla de puta. O sigui, No, molt. Té 40.000 tècniques per matar, i a part maten per gust a vegades. O sigui, estan estudiades i vull dir, en plan, normalment els animals pues, maten perquè tenen gana. I se la peda. Però no, Tal l'orca qual. furbo. I pillen una foca petita i es juga furbo. O el pingüino. El pingüino Sí, clon. també. No, que asco de bitxos. Cabeceo a lo Ronaldinho. Mamífer saps? I ja aquàtic, està. tio, s'hauria d'extingir. Tal qual. No, però bueno, va, següent bitxito. Sí, els eriçons. Quins? Els de mà o els de... No, els de terra. El bitxito que algú té com a mascota. O sea, Sí. el Sonic. Sí, tal qual. Sonic el erizo, pues, se masturbe. Però, però d'una manera molt rara, perquè és que els tios tenen moltes hores que són molt flexibles. I quan se fan una boleta, no sempre és per protegir-se. No! Sí! No, és veritat. O sigui, se fan una bola i pues, amb el morro, pues, bueno, fan una mica... No, que és veritat. O sigui, tinc algun amic que això li agradaria fer-ho, Bueno, jo uns quants. O sigui, i no diré quién soy, saps? Però... Hòstia, el reina animal, No, que estan tarats. O sigui, quan el Sonic fa voltes per anar ràpid... Sí, s'està fent una Podria automamada. fer-ho. Bueno, no sé si ho fa, però ho podria fer tranquil·lament. No sé. Sí. No, també, els que ho fan també són els elefants. Però els elefants, a veure, però són molt enormes, Clar, és que... saps? Però saps què passa? Que a grandes problemes, grandes remedios. Què passa? Agafen pedres enormes. Sí, o sigui, però és que inclús es veu que hi ha zones protegides que estan d'elefants que les persones faciliten un pedrolo perquè se puguin desfogar. És que si nosaltres som retrasats, és que... No, però... No són tan diferents els animals. No són tan és diferents. veritat. O sigui, en comptes de satisfyer donen una pedra. Hi ha més És el punts que hi ha. en comú que no en contra dels No, animals. tal qual. Jo no sé on vaig llegir que els orangutans saben parlar i saben fer de tot, el que no volen és pagar impostos. Sí, m'ho creuria. Sí, alguns venen de Marroc. Bueno, a mi me S'acaba de cancelen. fer el que ha fet un xiste de que a Àfrica no tenen aigua, A saps? mi me cancelen, però jo tinc acceptat. Bueno, va, seguim amb el següent ja, canviem de tema. Sí, sisplau. I són les morses, el bitxo gordo marí, que és com el colau. Bueno, Però que sembla... també té bigoti, com el colau. Bueno, que, tot i que són molt diferents a nosaltres, jo crec que d'aquesta llista són els que més es diferencien de nosaltres, però es masturben de la manera més similar a nosaltres. O sigui, amb les aletes, sí, pues es veu que s'arriben. S'arriben. Hòstia, què ho diria? L'únic que, clar, amb una no poden fer-ho, claro, amb una aleta no poden enroscar-se, però amb les dos. Claro, sí, tal qual. Gaizka. Ja està, no coneixen a la Gaizka. Bueno, i millor. Un amic nostre. I pues fan això, sí. I també l'últim ja, que bueno, són els esquirols. Però aquests es veu que literalment són molt pajeros. Ah, sí? I són exhibicionistes. No, literalment, o sigui, hi ha cops que estan sense fer res i quan els mire la penya se fiquen amb una nou o contra les branques se fiquen a tirar-se-ho, sí. Uau. O sigui, pitjors que la veïna de baix. Sí. Bueno, ja l'he pillat uns quants cops. Joder. Però bueno. Dis-me que has portat algun dato que no sigui... No, però, a veure, amb els esquirols vaig a dir que té una... A part de... No. Podem sortir, sisplau. No vull... Però deixa'm acabar, perquè els esquirols no estan dolent. Perquè són molt pajeros i exhibicionistes, sí, però es veu que ho fan per buidar-se per dintre els mascles per no poder pegar malalties sexuals a les femelles. O sigui, ho fan... O sigui, és com de doble filo, sí. O sigui, ho fan com a per evitar, jo què sé, malalties genètiques o el que sigui, me la casco i després ja me dedico a fer coses. Bueno. Sí. Jo he de dir que, a veure, després de tot... La paja curativa de tota. Sí. Jo després de buscar tot això me sento bastant bé a mi mateix. O sigui, jo pensava que... Pots estar tranquil, Pau. Sí, jo pensava que era un pajero i sembla que no. Si et pilla ta mare pots dir que ets un eriçó i t'estàs purgant. No m'arribo. No, però... No. Soc flexible, però...